Primer de tot, soc la Begoña Parrado i començaré explicant que el 2020, en plena pandèmia, em van diagnosticar un càncer de mama del que afortunadament ja estic totalment recuperada. Llavors, per què vaig començar a col·laborar amb el voluntariat? Doncs perquè per mi, tot i haver de fer quimio, vaig poder conservar el meu cabell gràcies al sistema de refredament capil·lar, scalp cooling, de Paxman, que és un dispositiu que ajuda a prevenir la caiguda del cabell durant aquest tractament. Realment això va ser com un regal per mi. Recordo que vaig sortir de la consulta, que encara hi havia la doctora Arcusa, quan em va proposar fer aquest tractament. No m'ho creia, havia anat a mirar perruques, a la que et diuen que has de fer quimio, doncs de seguida busques un plan B per veure com afrontar aquest nou aspecte que tindràs. I em va dir, escolta, mira, estem fent servir un dispositiu que a través d'un casc que té un gel que passa a menys 4 graus, fa que el poro no sé si em surt bé la paraula, es contregui i evita que arribi molta part de la toxicitat de la medicació, amb la qual evites en gran part que et caigui el cabell. Clar, jo entusiasmada perquè desconeixia això i vaig dir, ostres, doncs mira, si s'ha de provar, es prova. Anar a buscar una perruca sempre estem a temps. I així va ser, vam iniciar el tractament i sortosament a mi em va caure poquíssim cabell després de 12 sessions de quimio. Pràcticament és que no se'm va notar que estava malalta. Per mi això va ser molt important perquè hi ha prou neguitents amb el procés de la malaltia, amb tot el que comporta tenir un càncer i el seu procés, i per tant aquesta mica de bona notícia doncs mira, conservaràs una mica el que és la teva imatge, perquè ja no només pateixes l'alopècia, sinó també canvis de barat, els pits, tot el que ja sabeu. Que avui és una jornada molt alegre, no vull jo ara aquí. Però precisament per això sempre he estat molt agraïda i molt contenta amb aquest tractament perquè tant a mi com a la meva família ens va permetre passar per aquesta malaltia com amb molta naturalitat. I a mi, com a persona, em va donar l'opció de triar realment a qui volia explicar-li el que m'estava passant i a qui no, perquè a mi no se'm notava pel carrer quan jo anava als llocs o sortia, no se'm notava que jo estava passant aquesta malaltia, perquè jo físicament estava igual. Per tant, a mi això em va ajudar molt també els meus fills, perquè nosaltres ja veníem d'uns poquets anys abans d'haver perdut la meva mare, i recordo que una de les coses que més els va afectar a ells és veure-la amb ella sense cabell. Ostres, va ser molt dur, i jo recordo aquell moment també de passar-li la màquina, tot això va ser com una experiència terrible. Sabem que el més important és curar-se, però sabem també que l'estat anímic de les pacients és molt important a l'hora de solventar aquesta malaltia. I hi ha gent que potser la imatge li preocupa més o menys, perquè jo soc super mega presumida i quan vaig veure que anava passant el procés, que anava millorant, que a més tot anava sortint com bé, les operacions, que tot anava per bon camí i a més tenir aquesta autonomia de no semblar malalta, per dir-ho d'alguna manera, perquè tots sabem que quan una persona, sobretot les dones, quan anem pel carrer i no tenim cabell, és signe d'una malaltia greu i a vegades això t'obliga a donar explicacions per tot arreu, a la peixateria, a la botiga, a la no sé què. Clar, jo tot això no ho he viscut, per tant és molt, molt, molt d'agrair i a mi em va ajudar moltíssim a superar tot això. Vaig dir, escolta, això a mi m'està donant la vida, si poder fer aquest tractament em sembla genial. Què puc fer, què podem fer, quantes màquines hi ha? En sabia pels comentaris que no hi havia prou màquines per poder oferir aquest tractament a la resta de pacients i jo els vaig dir, escolta, mira, a mi ara em toca estar a casa perquè no em queda una altra, com puc ajudar? Què podem fer? I llavors, de seguida em van posar en contacte amb l'Eva, que és una crac, ella és del departament de mecenatge i amb la seva empenta i totes les seves idees
Doncs vam començar, ens vam conèixer, em va presentar a la directora de l'associació La Vida és Xula i vaig saber doncs, que aquest dispositiu precisament estava aquí a l'hospital perquè aquesta associació havia recaptat fons i havia aconseguit aquesta màquina perquè buscaven alguna cosa que repercutís directament als pacients. Amb la qual cosa, jo quan vaig arribar sabia que estaven com en procés d'una segona màquina per poder doblar els pacients que poguessin fer servir aquest dispositiu i vaig dir, aquí em teniu per el que vulgueu. Vam fer tot el disseny de la campanya solidària, vam posar pòsters, vam fer uns flyers. El primer que vaig fer és fer un flyer informatiu tant per les pacients que coneguessin en profunditat una miqueta en què consistia aquest tractament, perquè és veritat que també rebíem una mica el feedback d'algunes pacients que els hi feia com respecte, com por, perquè que si et congelen, que si el fred, que si no sé què, i vam fer un tríptic en el que, a part de també informar per poder recaptar fons, perquè hi havia, la finalitat també era que algunes entitats col·laboressin econòmicament, llavors donar-los l'explicació de l'associació, una mica en què consistia el tractament, jo donar 4 consells com a pacient, ja que l'havia viscut, de com pal·liar una miqueta aquests efectes, el fred, la mica d'incomoditat que pot tenir fer aquest tractament. I a partir d'aquí ens vam engrescar i què fem més, i muntem un concert solidari, llavors vaig contactar amb la meva professora, que jo faig tècnica vocal, i l'Atenea Carter es va oferir voluntària a fer un concert solidari que es va fer a la Coral de Prodis i al que van assistir jo crec que més de 100 persones, entre elles les autoritats municipals, va tenir molta repercussió mediàtica i entre això el torneig de pàdel que va organitzar la pròpia associació La Vida és Xula i diverses coses vam aconseguir aquest segon dispositiu que ja està en marxa i que ja està fent que altres pacients com jo puguin disfrutar d'aquest tractament. Jo m'agradaria aprofitar des d'aquí per donar sobretot moltíssimes gràcies a l'associació La Vida és Xula, que han sigut els pioners i els que realment van tenir la iniciativa de fer això. Tant jo com les 70 i escaig pacients que ho hem pogut fer i que hem pogut conservar el nostre cabell estem encantades de la vida. Per tant, agrair enormement a l'hospital i a l'associació aquesta oportunitat i aquesta iniciativa. Es fan grans coses. I ja està. Jo acabo la meva